Tota la nostra solidaritat amb els afectats per aquest terrible accident a Lleida. Els avis no poden anar sols al caixer, les nenes no poden tornar cap a casa de fosc, soles, i ara ja no podem ni parar quan el semàfor ens hi obliga. Han dissenyat una Catalunya on ser bon ciutadà, cenyir-se a la normativa, no és cap garantia de supervivència. Sinó que li preguntin al senyor de 58 anys que va ser assassinat per un fugitiu marroquí o a la senyora de 52 que l'acompanyava i que està en estat crític lluitant per salvar la seva vida. Si hom llegia els titulars de la premsa subvencionada o dels mitjans públics que vostès sobrefinancien, arribava a la conclusió que havia estat un mer accident de trànsit. Però no. L'homicida, d'origen marroquí, fugia dels Mossos d'Esquadra i anava drogat, concretament sota els efectes d'haver respirat el gas del riure, una substància que el sistema sanitari català considera com a droga legal a l'estil del tabac. De fet, ni el seu consum ni la seva tinença, segons el Departament d'Interior de la Generalitat, són sancionables. El descontrol immigratori i la impunitat vers el tràfic de drogues que promouen els governs l'acaben pagant ciutadans innocents mentre es guarden despreocupadament que el semàfor es posi verd. Entre fets aïllats, brots psicòtics i percepcions ciutadanes, aviat no podrem ni sortir al carrer. La prosperitat compartida que vos ens vau prometre ha durat menys que la república processista de 8 segons. Atrapats entre la violència i la barbària, els catalans ens preguntem què hem fet malament. La resposta és òbvia i la pregunta obligatòria: quan convocarà eleccions? Nova sessió de control i mateix discurs de por i de bodi de sempre. Miri, ara jo, en acabar aquesta sessió de control, me'n vaig a Madrid, com he dit abans, a presentar una inversió, una proposta perquè la Unió Europea situï a Catalunya, a Móra la Nova, una de les 5 gigafactories per desenvolupar tecnològicament el país. Això és fer avançar Catalunya. Discurs de por i de bodi, m'hi regalo tot per vostè. No té cap proposta ni res a dir en termes de seguretat en aquest país, ens ha quedat claríssim des del primer dia d'aquesta legislatura. 93 tirotejos al 2025, 6 assassinats per arma de foc al primer semestre del 2026, intervenció d'un arsenal de fusells de guerra a la Jonquera en un vehicle conduït per musulmans, milers i milers de plantes de marihuana i de quilos de catxís i de cocaïna interceptats. El govern de tothom, es fan dir, inclosos els traficants terroristes i assassins, senyor Illa? Una de les conseqüències que ens ha dut la immigració massiva i invasiva que vostès defensen i aplaudeixen és que la que afecta a la salut i al medi ambient se'n parla ben poc. Veïns de viles i ciutats de Catalunya hem vist incrèduls com centenars d'immigrants procedents de Sud-amèrica i del Marroc envaeixen desbocadament les fonts, basses, rius i platges d'aquest país, sense cenyir-se al codi de conducta que els europeus duem interioritzat. Música alta, consum alt de begudes alcohòliques, crits, deixalles a terra, destrucció de lleres, acampaments il·legals, fogueres fora de les zones habilitades, vehicles estacionats en espais prohibits, concentració de defecacions humanes a camins i recs, un fenomen a l'alça que obliga els ajuntaments a replantejar ordenances i a implementar mesures restrictives com tanques amb lectors de matrícules, càmeres de seguretat o decrets de batllia que impedeixin el pas de tot aquest estol d'individus que no respecten absolutament res. Per culpa de les seves polítiques proimmigracionistes, els catalans hem perdut el control i el domini del país. Quan algú d'aquí va a aquestes fonts a fer una costellada i veu el paisatge infecte que les seves dèries wok han dibuixat, se n'en torna indignat cap a casa. El seu departament sanciona pagesos perquè sense voler maten galàpets amb els bailets del bestiar. L'ACA sanciona ajuntaments per tallar un arbre de la llera sense autorització, però ningú diu res quan 200 sud-americans destrossen els vorals del Freser per capbussar-s'hi, alterant greument l'ecosistema i el riu. Tan primmirats quan es tracta dels catalans i tan laxes i permissius quan hi ha immigrants involucrats. Per què els ajuntaments hem de gastar els pocs recursos de què disposem posant seny i ordre on vostès han imposat la disbauxa i el llibertinatge? Per què hem de pagar les factures de la seva temeritat immigratòria? Hem de consentir que se'ns destrueixin els gorgs, les lleres, les platges, només perquè vostès puguin reivindicar-se multiculturals? Per què afoguen amb normatives i restriccions els propietaris forestals, els agricultors i els ramaders d'aquest país, mentre toleren l'ocupació i invasió massiva d'espais naturals per part d'immigrants, amb la contaminació acústica i mediambiental, l'abocament incontrolat de residus i l'alteració d'ecosistemes que tot això comporta? Per què aquesta doble vara de mesurar? Què som, davant una altra d'aquestes seves discriminacions positives? Miri que mai he esperat gaire res de bo de vostè. Ara ja vincular
immigració amb l'ús dels espais naturals, ja no de l'espai públic, dels espais naturals, és d'una desvergonya, senyora Orriols, d'una desvergonya descomunal. Miri, vostè parlava de l'ACA i de la feina que fa l'ACA. De fet, aquesta era la pregunta que suposadament feia i jo pensava, no sé si serà desinformació o mala fe. Mala fe. Aquesta pregunta està dirigida des de la mala fe, efectivament. Miri, l'ACA està fent un esforç importantíssim precisament de preservació de les masses d'aigua. Sempre he dit que és la principal feina que fa. Senyora Orriols, si de veritat vostè vol la informació, aquí la té. Si vostè vol continuar fent aquests discursos d'odi i assenyalar el diferent, ara ja vinculat a l'ús d'espais naturals, vostè mateixa no mereixeria que li fes ni la resposta. Ho faig en tot cas per la ciutadania. Desvergonyiment no, realitat, senyora Paneque. Aquest diumenge, a Font del Tòtil de Ripoll, 150 sud-americans capbussant-se al Freser. L'ACA no era enlloc, només hi érem la policia local i jo. Llistes d'espera llargues, com un dia sense pa. Manca evident de professionals i gironins que esperen sense en sortir-se'n. Una bona atenció sanitària, la mateixa que gaudirien si visquessin a l'àrea metropolitana de Barcelona. Els gironins, igual que els catalans de moltes d'altres comarques, partim d'una situació de desigualtat en l'accés a visites a l'especialista o pel que fa a l'entrada a quiròfan. Esquerra rendicionista de Catalunya intenta simplificar aquest greuge atribuint-lo a una simple crisi de gestió, com si amb més burocràcia i calendaris pogués redefinir-se el servei i fer-lo eficient i sostenible. Obvien el col·lapse sistèmic que pateix la sanitat catalana, un col·lapse que han engendrat vostès i tots els que amb un somriure teletubiesc han obert inconscientment les fronteres al ritme de passeu, passeu. Doncs ja ho veuen, han passat. Els tenim aquí, no treballen ni cotitzen, però dupliquen targetes sanitàries, omplen les sales d'espera, els consultoris i els quiròfans, tensionen les infraestructures d'una regió sanitària que havia estat dissenyada per atendre la població del país, no per cobrir els deliris proimmigracionistes de la casta política. Què esperaven? Que amb els mateixos edificis, amb la mateixa logística, amb el mateix personal i amb els mateixos pressupostos, amb què guarien i cuidaven 6 milions de persones, ara en podrien guarir i cuidar 8, 9 o 10 milions? La sanitat catalana no és com una plata de macarrons o una olla d'escudella, on en mengen 2, no en mengen 10, i si s'entesten a continuar racionant el que no toca, acabarem tots malalts i afamats. A la regió sanitària de Girona la situació és greu. Llistes d'espera que superen i amb escreix els terminis legals, posant en risc la qualitat de vida o la recuperació completa dels nostres pacients. A l'Hospital Trueta, la mitjana d'espera per a una operació de cataractes sobrepassen més d'un mes el termini legalment estipulat. A l'Hospital Santa Caterina hi ha llistes hematològiques que superen els 1.000 dies. Vostès van tenir responsabilitats de govern i no van resoldre aquesta dinàmica perversa. Ara, des de l'oposició, proposen plans i més plans. No hi ha pla que pugui pal·liar l'augment exponencial i artificial de població a la que han contribuït per irresponsabilitat o per interessos partidistes. Què es pensaven mentre governaven? Que podrien mantenir la qualitat assistencial multiplicant descontroladament la demanda? Que no s'engruixirien les llistes d'espera? Que no faltarien metges i infermeres per cobrir el servei? Que podrien continuar-se receptant determinats medicaments a costa de les arques públiques com s'havia fet tota la vida? Doncs ara ja han comprovat que no. Però en comptes d'admetre l'errada, demanar disculpes al contribuent i reconfigurar el discurs, l'actitud i les polítiques, reincideixen en el relat que ens ha dut fins aquí. Demanen fer més infraestructures, dotar de més recursos al sistema sanitari, però es descuiden d'anunciar qui en pagarà la factura de tot plegat. Com sempre, els catalans. Els catalans pagarem més impostos perquè vostès puguin inaugurar hospitals i adaptar l'oferta assistencial a les inclemències immigratòries. Cornuts i pagar el beure. Mentre els ripollesos veiem perillar l'hospital comarcal i la carta de serveis que se'n deriva, vostès manipulen el mapa sanitari a conveniència. Utilitzen estratègicament les aliances amb els hospitals d'Olot i Vic per buidar de competències i especialitats el centre de proximitat que tenim o que teníem fins ara, els habitants de Ripoll i de la comarca.
Molt discurs de reequilibri territorial i de combatre el despoblament rural i a l'acabades et deixen sense serveis essencials. El Ripollès necessita un hospital fort, autònom i ben dotat, no una delegació administrativa sotmesa als criteris burocràtics de la central. Necessitem un hospital de gestió pública que rebi suficient dotació pressupostària per cobrir les necessitats dels pacients ripollesos, que recuperi activitat als quiròfans i que sigui capaç de treure especialistes, no per fer visites llampec com ara, no, per arrelar-hi i teixir complicitats amb els pacients. El campus de salut de Girona, amb una inversió de 740 milions, no es preveu que comenci a construir-se fins al 2029. Un projecte que va ser el més ben puntuat, no per la seva funcionalitat o confortabilitat, sinó per la seva estètica amable i la seva arquitectura bioclimàtica. La ideologia sempre una passa per davant del benestar dels ciutadans. Necessitem un govern que dediqui esforços no a la propaganda, als anuncis grandiloqüents o a la narrativa ideològica, sinó a obtenir resultats. Tinguessin tanta pressa per posar maons com per convocar rodes de premsa. Necessitem rebaixar les llistes d'espera, contractar bons professionals i, sobretot, limitar els serveis públics a qui ha contribuït, exigint pagament de la visita i del tractament a qui no ha aportat res a les arques públiques. Si volem garantir l'estat del benestar, hem de començar a assenyalar i desarmar a qui ha vingut a desballestar-lo.